Hola, buenas tardes, bueno, relativo, porque está lloviendo un poco. Cuéntame, ¿cómo es, por qué y cuándo empezó esta tradición? Pues quan va començar no ho sé exacte, jo era el lot petit i en tens 70 anys i ja n'hi havia de beneïdes allà on vaig néixer, Llum Major. Jo sempre n'he vistes, sí que fa molt d'anys. ¿Pero esto qué es? ¿Aquí en Mallorca o en toda España, en este caso? Que jo sàpiga és a Mallorca i també s'ha conservat a segons quins altres pobles, a Catalunya, a Madrid també en fan a Sant Antoni, però no te puc dir gaire més. ¿Todo es durante las fiestas de San Antonio? ¿O Sí, San Antoni? no, Sant Antoni Abat, i en castellà li diuen Sant Anton, perquè llavors el dia 13 de juny és Sant Antoni de Pàdua. Sí, ¿y qué te digo yo? Es que también pasó el otro día en Palma de Mallorca, el mismo acto. Sí, és que a vegades no és el mateix dia. Sí. Per exemple, molts de llocs ho fan diumenge que ve, depèn si és festa o no és festa en el poble. Però en llocs on és més tradició, com Sa Pobla, Muro, Manacor, Artà, ho fan el mateix dia. ¿No tienen que morir estas fiestas? Supos que no. Y mientras hay animales, menos, ¿no? Menos. Gracias. ¿Qué tal? Gràcies. Molt bé. Aquí tenim dues nines, vine aquí. Tu també. Molt bé. Sugut. Te quiero. ¿Qué tal? Molt ¿Bien? d'anys. Bien. No me dejes muy Te guapo. voy a sacar guapo. Voy a sacar guapo, ¿eh? Sugut i molt d'anys. ¿Qué tal, padre? ¿Cómo te llamas? Muy bien, Esteban. Hola.